Al llarg del temps s'han qüestionat els estereotips de gènere, el nu i la sexualitat. La identitat sexual, la identitat de gènere i l'orientació sexual són parts fonamentals que constitueixen qui som. L'ésser humà neix amb òrgans sexuals, però cada individu viu aquesta condició de ser una persona sexuada de maneres diferents. Saps quantes formes de sexualitat hi ha? Farem un petit recorregut per les obres de l'exposició amb el propòsit de reflexionar sobre la diversitat d'identitats i trencar amb el sistema sexual binari. El sexe biològic fa referència a les diferències biològiques, és a dir, els genitals, els cromosomes i les hormones. Sovint, la imatge del cos nu ha estat representada per cossos que mostraven uns cànons de bellesa i uns arquetips que han tingut continuïtat fins als nostres dies. Procedent del Museu de Badalona, trobem una figureta de terracota que representa Hermafrodita. Segons la mitologia, aquest personatge, fill d'Hermes i Afrodita, va rebutjar l'amor d'una nimfa i aquesta va pregar als déus pel seu amor. Així, els dos cossos es van fusionar en un. Aquesta imatge trenca amb el que entenem per sistema sexual binari i justifica l'existència de la intersexualitat. És a dir, representa les persones que neixen amb una anatomia sexual i reproductiva que no encaixa dins aquest sistema binari home-dona. La identitat de gènere és la resposta com ens sentim, una vivència molt subjectiva que pot, o no, coincidir amb el sexe biològic i que també ha estat representada de manera involuntària en l'art. Les persones en què el sexe biològic i la identitat de gènere coincideixen s'anomenen cisgènere. Dins l'àmbit cos ideal, cos real, ens trobem l'obra de la Mar Cellot, que és Construccions identitàries, que és una obra que forma part d'un conjunt molt més ampli de diferents vídeos i llibres, i que ens parla d'aquest pas que ha de fer una persona quan el sexe amb el qual ha nascut no s'hi sent identificada, perquè la nostra societat ens ha determinat el gènere segons els genitals amb els quals hem nascut, i hi ha gent que no s'hi sent identificat i que necessita fer aquest trànsit. I aquesta obra és una reflexió al voltant d'aquest trànsit cap a un gènere diferent al que et ve marcat des del naixement. Al marge de posicionar-se dins del sistema sexual binari home-dona, hi ha altres formes d'experimentar la identitat pròpia. A l'exposició de l'home nu trobem obres que ens suggereixen o apropen a altres tipus d'identitats. Per exemple, les persones bigènere, que se senten home i dona a la vegada. Hi ha persones que no se senten ni una cosa ni l'altra, se'ls coneix com agènere. Les persones de gènere fluid se senten temporalment homes i temporalment dones. I així un munt de combinacions, totes vàlides que creen una dimensió molt més àmplia i diversa del que coneixem. Parlem de l'orientació sexual, relacionada amb la preferència i els gustos, és a dir, el sexe pel qual ens sentim atrets emocionalment, sexualment i afectivament. En l'art és molt comuna la representació de la parella home-dona, tal com observem a l'obra de Francesc Domingo, en la qual veiem una parella heterosexual en què l'atracció és per l'altre gènere. L'homosexualitat ha estat il·lustrada a la vegada que perseguida. Les persones homosexuals senten atracció física o emocional vers persones del seu mateix sexe. Roberta Marrero, amb Lorca se aparece a los chulos, reivindica l'escriptor que va patir per la seva orientació. A vegades les obres s'han vist condemnades pel seu contingut. És l'exemple de Els tres nus, de Josep de Togores, que va ser rebutjada per la Junta de Museus per ser considerada immoral per fer al·lusió a la bisexualitat o a l'atracció pels dos sexes a la vegada. Artistes com Ismael Smith sempre anaven un pas endavant. A les seves obres es qüestiona el sistema sexual binari. A Parella amb nen, la identitat i el gènere dels dos personatges es veuen qüestionats, però indubtablement són una parella amb un nen. El fet que agradin les persones independentment del seu sexe o gènere s'anomena pansexualitat. El fet de no sentir atracció per cap dels sexes s'anomena asexualitat, però no vol dir que no es pugui sentir amor. L'obra d'Adam i Eva, d'Ismael Smith, mostra una Eva empoderada que rebutja la figura d'Adam, representat amb trets de simi. Aquestes combinacions creen un triangle de la sexualitat en què totes les orientacions són possibles. Per últim, parlem de l'expressió de gènere. Ja abans de néixer, el nostre sexe biològic ens condiciona i classifica. Si parlem de futbol, cotxes, força i color blau, la teva expressió de gènere, segons la societat, és masculina. En canvi,
Si parlem de vestits, maquillatge i color rosa, la teva expressió de gènere, segons la societat, és femenina. Són estereotips i perjudicis que s'han construït al llarg del temps a la societat sense tenir en compte les habilitats, les necessitats, els desitjos i les circumstàncies individuals de cada persona. Les persones tenen gustos, interessos i actituds masculines i femenines en diferents intensitats i és un error caure en obvietats. L'home alliberat, d'Yvonne Navarro, mostra com en el moment de treure'ns els prejudicis que ens imposa la societat començarem el camí cap a la llibertat.